L'Alícia podria cuidar moltes més gallines, però té les justes i en llibertat. Per això els seus sous són tan bons. Ho sento molt, Alicia. No sé com ha pogut passar. I a elles. A les gallines? Em sap molt greu. Perdó, Aquesta gent fa l'oli tal com el feia el seu rebesavi fa més de 150 anys. Per això no tenen les manetes tan suaus com les teves. Ho sento. M'hi esforçaré més. De debò que ho sento. La Maria porta des dels 12 anys baixant cada dia per cuidar el seu patatà. I sempre amb un somriure. Oi, Maria? No tinc paraules, Maria. Ho sento. Vinga. Vinga, que no tenim tot el dia. No hi ha en aquest planeta unes cebes com les del Joan. Joan. Em sap molt greu, Joan, perdona'm. Vinga. L'ofici de saliner ha estat considerat històricament com un dels més durs. Ell és el Pep, un dels pocs que queden. Perdó. T'ha quedat ben clar? Sí, claríssim. Perdó, em sap greu. Realment estàs convençut que el millor acompanyament per aquest petit miracle de la nostra gastronomia és això? Però si totes les cerveses són iguals. Una bolla amb, per descomptat, doble malta. Una alegria incommensurable, senyor, tornar-lo a tenir aquí. Disculpi'l. És el meu nebot, és el seu primer dia de feina i... No sap el que serveix. Em sap molt greu. Bé, doncs ho sento. Amb un ho sento, no n'hi ha prou. Anem a fer un tomb. Has portat paraigua, nebot? Jo vinc, però a les 9 he de seguir, que tinc pilates.